sorprèn. La vida té més casualitat que un guionista pot idear. Mentre vostè estava parlant amb el marxant, jo em vaig apropar a la casa i vaig estar escoltant la vostra història. Quan va marxar, em va acabar d'explicar al final perquè no l'havia entès. Pensi que pot ser un film molt comercial. I ja t'havia fet? Una història fictícia passada a la realitat. Sí, sí. Les aventures i desventures d'una pobra milionària. Molt bé, Ben. Ho has fet per la boca. Estic disposat a pagar el que sigui per obtenir el seu xantatge. Però a més, la resoldrem ja. I a mi què m'explica? Vostè la sap molt, Jaca. Pagaré bé, però no perdem més temps. El món espera la meva Generalitat. Generalitat? Ja podria parlar de pas amb el seu amic, el de la tòmbola, que li regali un carnet perquè era el mètode usual. Ets molt xungo que se'l tregui. Calla, Pep. Això són més com en el tans. I ja ha pensat qui podria fer el paper protagonista? Cercareu la més adequada al personatge. Recorda que em deus una oportunitat. Puc fer de pobra, però també fer de milionària. Doncs la Sisè Grau ja estaria sensacional. Sí, sí, perdona. Ell pot estar-hi sensacional, però és que jo sóc la sensació en el seu estat més pur. No! Doncs la Sisè Grau, si sembla, i mor. Ah, aquella de les fotografies. Massa vistosa. Trencaria la pantalla. Sembla gens on em vives. Però miri, com ja li he dit, si sembla, i molt. Però mor. No, continuï, perquè al final em dirà que la Gisela és arrossau. Oh, jo poc que li volia dir res. Però com vostè té aquest ull clínic que ho veu tot, s'ho ha dit. Esclar. Lògica de l'il·lògic. La vida és com una pel·lícula en relleu i tenir color. Els guionistes no falta que forci la seva imaginació per fer-ho. Ja ho tenen fet. La realitat supera la ficció. Sí, sí. Tot, tot el que vostè ha. Quan me la presentarà? Veurà, és un tema delicat, sap? Primer tindria que parlar amb ella, preparar-la. Ella viu aquí d'incògnit. Vull aquesta història. S'aniré en contacte amb l'altre. Ui! Els diners poc que són res per allà, eh? La tia té milions i molts milions. De ben segur que no té cap interès en la teva proposta. Ens en anem. Un moment. Ella no té els pares. Els té el seu pare. I tampoc firma. Però ell sí que s'hi firmés. Seria la seva independència... Bé, tot allò que vostè em va dir. Veurà, doncs per aquí sí que hi cauria. I doncs, treballem plegats. Oh, i el cine serà la reina de la pantalla. D'acord. Tindrà història i escriu. Però m'ha de prometre que la gravació es mantindrà mal secret, eh? T'entenem perfectament. Som nosaltres, amb ganes de descansar. Ai, però si té visita. Bon dia. Hola. Bon dia. Bé, així quedem que ja el telèfon i parlem del diner. Com 3.000 o 4.000 euros, jo ja... No. M'agradaria solucionar-ho ara mateix. Sóc una d'aquelles persones que quan tinc una cosa al cap, la faig immediatament. Si vol, mentrestant, jo puc preparar tota la documentació necessària per tancar el tracte. Sí. Però unes hores són 2 mínim i 4 màxim. M'entén? Sí, que una classe magistral de matemàtiques. Bé. Perdoneu que em fiqui en aquesta conversa tan interessant. Jo diria que vostè el conec. Oh, pot ser. Des d'aquí era molt petit, sortia als esports i publicitats a televisió. Soc molt famós, he hagut el renom de la meva família. Què serà? És el productor de cinema? Doncs aquí té una admiradora. No sap el que m'entusiasma el cinema. I m'agradaria parlar més tranquil·lament, si vostè vol. Oh, ja tindrà l'atenció. Com vostè vulgui, el compto, quedem per menjar i l'explico al punx dels making of dels meus projectes. Segur que esteu molt cansades. Nosaltres m'ocupem de tot.
meus amics, eh? Que som molt alegres. I ara, que és una puta por còpia, això. Ja l'he dit, som molt alegres. Però no, i quina empenta? Som parella. A tu, maca, jo t'ho explicaré un altre dia. Però ara, si m'disculpa, tindrien que marxar. Un moment. La noia sembla que està molt interessada en aquest assunt. Quina noia? Aquesta que estava aquí amb vostè, eh? Sí. No sap pas on es fica, eh? Aquesta noia comença a parlar, i parla, i parla, i parla, i parla, fins que deixa sol. I ja perquè després no se li ha posat a plorar. Perquè si se li fica a plorar, el deixa joc de no continuï perquè els gran empatarà als costats. Pep, marxem d'aquí. Sí, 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 ja tindrem això, ja ho parlarem. Tu ja em trucaràs. Pep, marxem.